El mapa polític valencià ha variat completament després de les eleccions locals i autonòmiques de 2015. El PP continua en caiguda lliure i ha perdut més del 50% dels seus vots perquè els líders populars no saben què fer davant dels numerosos casos de corrupció que ens trobem cada setmana en premsa. Avui mateixa, Serafín Castellano ha sigut detingut per la policia. Ja veurem com acaba el tema. Albert Fabra ja ha anunciat que deixarà de ser el president autonòmic valencià i Rita Barberà, després de l'espectacle del Caloret, té la seva imatge molt danyà i, a més, té una edat que el millor que podria fer és jubilar-se i deixar pas a gent més preparada i més jove. Per altra banda, l'esquerra valenciana, entre cometes, està fragmentada. Ara n'hi ha una lluita de poder entre Compromís i el PSOE, entre Mònica Oltra i Ximo Puig, que tampoc saben com acabarà, perquè no n'hi ha una força clarament guanyadora, no n'hi ha ninguna força política que pugui governar i és molt probable que d'ací un any, segur que després d'eleccions generals, es tornen a convocar eleccions autonòmiques valencianes. Les Corts poden fer-ho, l'Estatut d'Autonomia pot fer-ho i és possible que tinguem eleccions autonòmiques valencianes abans de 2019. Per tant, des de Som Valencians, la nostra postura és clara. Hem tingut uns resultats curts, hem tingut uns resultats en el que únicament ens han votat 6.761 persones. No és el que ens esperaven, volíem més, però és un bon resultat per a ser un partit que porta únicament 5 mesos de vida. Hem fet una campanya molt digna, hem fet una campanya amb pocs diners, hem fet una campanya de poca visibilitat i la premsa no ens ha donat la cobertura que nosaltres ens mereixem, perquè tenim un missatge molt interessant, molt jove, molt directe i molt útil als valencians. El que anem a fer ara és una oposició clara i frontal al nou Ajuntament de Compromís de Joan Ribó, nascut en Manresa. No entenem per què una persona que ha nascut en Manresa pot ser l'alcalde dels valencians. Anem a fer una oposició frontal i clara al nou Consell, siga un Consell de Compromís i Podemos, siga un Consell de PSOE Compromís, siga un Consell PSOE Ciutadans, no ho sabem, però anem a fer una oposició clara. I no anem a fer una oposició d'escaparate, no, anem a fer grups de treball, anem a veure com anem a dividir les tarees per a fiscalitzar cada una de les conselleries i veure què és el que està fent el Consell, què és el que fan mal, què és el que fan bé, també, i anem a fer propostes clares i concretes per a millorar l'acció del Consell. Volem ser una força política en bona imatge, una força política que la gent percibisca que ens poden votar en confiança perquè poden governar i sabem que d'ací a 2019 tenim 4 anys i, com he dit, possiblement menys perquè abans d'això se convoquen eleccions autonòmiques per a construir un partit polític netament valencià, fort i creïble. Molta gent no ens ha votat perquè no ens coneixia. Molta gent no ens ha votat perquè pensaven que érem molt nous, però ara mateixa, davant del nou escenari polític, és el que nosaltres volíem. Nosaltres volíem este escenari polític, volíem un govern d'esquerres en el Consell, som els que millor podem fer oposició a un govern d'esquerres en el Consell i és la nostra funció en aquest moment. Encara que siguem una força parlamentària, anem a ser una oposició implacable al nou Consell i al nou Ajuntament. Però no anem a fer únicament una oposició de llengua i cultura, no. Anem a fer una oposició, evidentment, de llengua i cultura, perquè creiem que Compromís i PSOE van atacar les senyes d'identitat valencianes, però a banda d'això anem a fer una oposició en temes econòmics, en temes socials, en temes d'infraestructures. Sabem que no se va a resoldre el tema de la finançació en este nou govern autonòmic,
Per tant, les nostres propostes continuen intactes. Anem a continuar, anem a fer més propostes, anem a millorar la nostra estructura interna i anem a expandir-nos per més localitats, creant més agrupacions locals i creant més grups de treball. De 2015 a 2019 és el moment de Som Valencians. Este és l'escenari que volíem. Este govern no va baixar els imposts, este govern no va a millorar la financiació, este govern no va a defendre la llengua valenciana, este govern no va a defendre els autònoms. Per tant, ara és el nostre moment, ara hem d'organitzar-nos millor, ara hem d'estar més visibles en premsa, més visibles en el carrer i ara hem d'anar a per totes.